Ona Mar. A la Municipals 2023. L'entrevista. I, com sempre, a càrrec del nostre company i veu corporativa d'aquestes entrevistes en campanya electoral, Antoni Salabert. Avui l'entrevistat és el candidat d'Esquerra Republicana de Catalunya a la ciutat de Badalona, el senyor Àlex Montornès. Molt bon dia, Toni. Molt bon dia, Jordi. Doncs comencem aquesta nova edició de l'entrevista. Cada dia, que portem ja una setmana, i al acabar d'aquesta fins divendres que ve la darrera, últim dia, perquè dissabte ja és reflexió. Els nostres polítics han de descansar també, han de reflexionar, perquè el diumenge que ve és un dia important, un dia amb molta activitat. Avui, com comentava el meu company, en Jordi Prades, és un plaer tenir als nostres estudis el senyor Àlex Montornès. Aquí a Ona Mar FM, al 88.0 del seu dial, també per internet, estiguin on estiguin, a qualsevol indret del món, online, si entra vostè a onamar.net. A la producció i realització tècnica, Jordi Prades, i les salutacions d'un servidor, Toni Salabert, encantat de compartir aquesta mitja horeta de ràdio en bona companyia. Com hem dit a la companyia el dia d'avui, dimarts 23 de maig, el senyor Àlex Montornès d'Esquerra Republicana de Catalunya, candidat a la nostra alcaldia, de la nostra ciutat, a l'alcaldia de la nostra ciutat de Badalona. Molt bon dia, senyor Montornès. Molt bon dia, i em fa molta il·lusió avui poder ser aquí amb vosaltres. I a nosaltres, que hagi acceptat la nostra oferiment de venir aquí, i que és tot un plaer, perquè sabem que moltes vegades molts de vostès diuen no puc perquè tinc la gent de vostè trobat aquest moment, que li agraïm de tot cor, Àlex. Quina és la Badalona que vostès volen? La Badalona que jo vull és una Badalona que funcioni després de més d'una dècada de decadència, amb uns lideratges que han demostrat que no han estat disposats a fer funcionar la ciutat. Jo, perquè la ciutadania ens entengui, vull recuperar aquella Badalona d'en Màrius, aquella Badalona de la Maite, aquella Badalona de les abraçades, de la il·lusió, d'aquella Badalona que volia mirar el futur. I per fer això, el primer de tot que hem de fer és fer funcionar l'Ajuntament de Badalona, un ajuntament que la ciutadania percep que viu en una espècie de bloqueig degut també a la inestabilitat política que hem patit els últims anys. Per tant, resumint, fer funcionar Badalona, i això vol dir fer funcionar la seguretat, fer funcionar la neteja, fer funcionar els nostres poliesportius, fer funcionar la feina a la nostra ciutat, fer funcionar Badalona. Senyor Montornès, parlar de civisme i seguretat és una que no pot faltar en una xerrada assabentant els oients del programa d'Esquerra Republicana de Catalunya d'aquesta legislatura del 2023, que és la que estem tractant. Si parlem de civisme i seguretat, en què ha de millorar aquesta ciutat en aquests termes? Quines són les propostes de vostè i el seu partit? Jo crec que hem d'admetre que Badalona té problemes de seguretat i d'incivisme, com ho tenen moltes altres ciutats metropolitanes, i crec que el primer pas és reconèixer la realitat. Un cop la reconeixem, el que hem de fer és treballar un model de seguretat que per nosaltres és transversal, etc. Però crec que la ciutadania sobretot el que vol és que jo parli de la policia. I en el cas de la policia de la nostra ciutat el que hem de fer és reorganitzar-la, perquè també porta molts anys amb uns agents que s'hi dediquen molt però que no tenen uns recursos adequats, amb un comandament clar de la policia i que falten efectius. Per tant, com que per fer funcionar l'Ajuntament volem contractar 300 treballadors nous, doncs volem que 50 d'aquests treballadors siguin agents de la Guàrdia Urbana. Amb això no resoldrem els problemes actuals perquè en falten gairebé 100 d'agents, però és un primer pas del proper mandat poder incorporar aquests 50 agents. També volem dotar-los dels recursos que necessiten, perquè no pot ser que no tinguin cotxes disponibles, no pot ser que no tinguin armilles disponibles, no pot ser que no tinguin mantes, que no tinguin... Per tant, hem de treballar per fer això. Volem també col·laborar bé amb els Mossos, perquè cada cos policial ha de fer la seva feina, els Mossos han de fer la seva tasca penal de perseguir delictes, i la feina de Guàrdia Urbana és fer barri, crear capil·laritat en el nostre barri, conèixer, mediar, fer complir l'ordenança de civisme, etc. I una de les propostes claus que tenim és construir una nova comissaria mixta aquí, al barri de Llefià, entre Llefià i la Salut, al mercat de Floridablanca, al qual nosaltres diem que en aquests barris hi viuen 70.000 persones i hi ha ciutats més petites que tenen una comissaria pròpia. Per tant, per resoldre també els problemes d'inseguretat de la nostra ciutat, doncs hem de potenciar aquesta comissaria mixta en la qual hi haurien agents de la Guàrdia Urbana i Mossos d'Esquadra per poder col·laborar
plegats. I finalment, el que vostè deia del civisme, a mi em preocupa molt aquesta qüestió i hem de començar a fer les coses normals de la nostra ciutat. Què vol dir això? Tenim una ordenança de civisme que ningú aplica, doncs apliquem-la. I per tant, qui no s'estimi la nostra ciutat, qui no cuidi la nostra ciutat, serà de castigar. I per tant, apliquem amb la màxima contundència aquesta ordenança de civisme, com per exemple jo he fet durant aquest mandat de govern aplicant l'ordenança de mercats. L'ordenança de mercats ningú l'aplicava i hi havia paradistes que estaven fent una feina molt molt bona i hi havia paradistes que potser no feien la feina tan bona i hem expulsat a 2 paradistes dels mercats per primer cop en 40 anys. Jo tinc molt clar que aquesta ciutat necessita ordre i necessita que la gent pugui conviure amb la màxima tranquil·litat possible i això vol dir garantir la seguretat dels nostres ciutadans i garantir el civisme a tota la ciutat. Vostè està a l'equip del govern, conjuntament amb el Partit dels Socialistes de Catalunya, Esquerra Republicana de Catalunya, com primer tinent d'alcalde, no? Que porta tota aquest mandat, 4 anys al capdavant com tinent d'alcalde, senyor Montornès. De fet, els últims 18 mesos, perquè aquí a Badalona tenim la mala costum de canviar de govern cada any. Una cosa que hem d'intentar canviar al proper mandat perquè això fa que la ciutat no funcioni, no? Necessitem un govern fort d'esquerres i per mi és clau que aquest govern fort d'esquerres el lideri Esquerra Republicana. Per què? Doncs perquè en aquests 18 mesos com a primer tinent d'alcalde d'Impuls de Ciutat, que és promoció econòmica, hem fet molta feina. Per exemple, a la zona de les Tres Xemeneies, en col·laboració amb la Generalitat de Catalunya, estem desenvolupant el Catalunya Media City, que serà un espai, un hub de l'audiovisual, el videojoc i la indústria 4.0. Què més hem aconseguit fer? Hem aconseguit que a la CASI, on hi havia el Museu del Còmic, però que va fracassar, després de 20 anys hem aconseguit arribar a un acord amb la UPC perquè a finals del 2024 s'instal·li un centre d'investigació en impressió 3D. Què més hem aconseguit? Hem aconseguit que el Becin s'instal·li al Centre de Blockchain de Catalunya, especialitzat en energies renovables per poder desenvolupar tota la tecnologia blockchain en aquest sector. Hem aconseguit també que Can Ruti comenci a créixer, aquest campus d'excel·lència que tenim, comenci a créixer a Guixeres i Can Ribó, portant 2 empreses ja d'aquest sector també en el Becin. I per tant estem posant moltes llavors perquè en el proper mandat i a la propera dècada Badalona pugui especialitzar-se en l'audiovisual i la indústria biomèdica amb llocs de feina de qualitat. I això no vol dir només feines universitàries, també vol dir feines de formació professional, perquè no hi ha més política social que fer que la nostra ciutadania tingui una bona educació, tingui una bona feina i tingui un bon habitatge. Una pregunta que penso que pot ser interessant i molt adient. La Generalitat està governada per Esquerra Republicana de Catalunya. Si la ciutat de Badalona també estigués governada per Esquerra Republicana de Catalunya, és més fàcil aquesta comunicació entre Generalitat i Ajuntament sent del mateix partit polític que no d'un altre diferent? Què creu sobre aquesta pregunta, ja que els dos pensen el mateix i intenten fer el mateix? De fet, jo crec que hi poden sorgir sinergies més positives i a més tenim molta sort que el president aragonès està molt implicat i està molt compromès en revertir els dèficits històrics que patim al Barcelonès Nord o al Baix Besòs, com li vulguem dir. I per tant, aquí ja tenim un aliat. Si l'alcalde de Badalona també pot tenir aquesta percepció i aquesta voluntat republicana de transformar la nostra comarca, doncs molt millor. Però jo sempre dic molt clara una cosa. Avui estic aquí com a candidat d'Esquerra Republicana. A partir del 29 de maig el meu partit només és Badalona i el meu partit només és el govern de Badalona i els meus companys de partit són tots els regidors que formen part del govern de Badalona i jo, com que el meu partit només és Badalona, aniré a picar totes les portes que facin falta, governi qui governi, encara que governin els meus, perquè per exemple la línia vermella del metro arribi a l'estació de Pompeu Fabra, passant per Lloreda, Montigalà i Sant Crist. Aniré a picar a la porta de qui sigui per traslladar el col·lector de la platja que fa dècades que no es trasllada. Aniré a picar la porta de qui sigui perquè el tramvia arribi de les Tres Xemeneies o de l'estació de Sant Adrià fins a l'estació de Rodalies.
i em serà igual si governen els meus o no, perquè el meu partit és Badalona i jo el que vull és que els ciutadans de Badalona visquin el millor possible. Mira sempre per la seva ciutat, la ciutat de Badalona. Absolutament, per això em presento en aquestes eleccions i per això vull ser el futur alcalde de la ciutat de Badalona. Ens queda molt clar, senyor Montornès. Recordin, senyores i senyors, si s'acaben d'incorporar en aquests moments, amb qui estan parlant els de Ona Mare FM, qui és el convidat d'avui? Doncs estem parlant del nostre convidat en el programa L'Entrevista, que fem cada dia a les 11 en punt del matí, fins divendres que ve, comentava ja, últim dia inclòs, cada dia un convidat. El nostre convidat d'avui, dimarts 23 de maig, el senyor Àlex Montornès, d'Esquerra Republicana de Catalunya, candidat a l'alcaldia de la nostra ciutat de Badalona. Senyor Àlex, treballaran per millorar i ampliar la xarxa d'equipaments municipals, esportius, culturals, biblioteques, mercats. Tenen prevista una inversió de 50 milions d'euros, no 5 ni 10, no, 50 milions d'euros per a aquests equipaments? Sí, i de fet ho hem començat a fer ara a govern. La biblioteca de Can Casacoberta, que és la biblioteca central de Badalona, ha estat 3 anys tancada. I per què? Perquè en aquesta ciutat, durant molts anys, aquells que nosaltres anomenem els de sempre, el Partit Socialista, que ha liderat els governs de la ciutat durant 35 anys, o el Partit Popular, en Xavier García Albiol, que ha liderat els governs de la ciutat 6 dels últims 12 anys, van prioritzar molt inaugurar coses i no van pensar en el manteniment. I quan passen 40 anys i no s'ha fet el manteniment dels equipaments esportius, de les biblioteques, dels mercats, aquí al costat tenim el mercat de Llefià, per exemple, doncs el que acaba passant és que acaben col·lapsant, i la biblioteca de Can Casacoberta li va passar això, i el govern primer que hi va haver l'any 2019 del Partit Socialista amb l'Àlex Pastor no va fer la feina per obrir la biblioteca, el govern d'Albiol no va fer la feina per obrir la biblioteca. Esquerra Republicana vam voler liderar l'àrea de cultura també d'aquest nou govern d'esquerres que vam fer l'any 2021 i el que hem aconseguit és només amb aquests 18 mesos ja poder obrir la biblioteca de Can Casacoberta. Per tant, nosaltres ja demostrem que podem fer funcionar la ciutat i això ha d'anar molt més enllà, perquè els badalonins i les badalonines ens mereixem coses normals que altres ciutats tenen i que malauradament nosaltres fa molts anys que no tenim. Per exemple, ens mereixem que els nostres nens i nenes puguin anar a un poliesportiu i quan acaben de fer esport poder-se dutxar amb aigua calenta. I això ens ho mereixem, i altres ciutats ho tenen i nosaltres no, perquè els de sempre, aquests que han liderat la ciutat durant molts anys, mai van acabar de pensar que calia fer un manteniment dels equipaments. Acabem de tenir la Copa del Rei, que ha sigut un gran esdeveniment per la ciutat, i el poliesportiu de Llefià, que hi ha l'Unió de Llefià, el qual és un club espectacular, té parquet nou, i això està molt bé, però des que es va canviar aquest parquet nou, ningú n'està fent el manteniment. Per tant, hem fet un anunci, molt bé, tenim un parquet nou i tal, però si no fem el manteniment, doncs aquí uns anys tornarem a estar igual. I això és una gran irresponsabilitat, perquè acabes havent de fer una inversió molt més gran. I jo i els republicans tenim molt clar que els diners públics costen molt d'aconseguir, perquè és fruit de l'esforç de molta gent que paguen els seus impostos, sovint gent que potser té problemes per pagar la llum, que té problemes per pagar l'habitatge, que té problemes, però tot i així paga els seus impostos. I per tant, els responsables públics, els polítics, hem de tenir molt clar que cada euro que fem servir ha d'estar molt ben pensat perquè ha sortit de la suor de molta gent, o sigui, defensar el bé comú. Per tant, això vol dir que Badalona necessita un pla de manteniment dels seus equipaments. I com que a dia d'avui portem 40 anys, que és una vergonya que els equipaments de la ciutat no s'han posat al dia, doncs ara fa falta fer una inversió de 50 milions d'euros per poder tornar a ser la ciutat que els badalonins i les badalonines es mereixen. La mobilitat, que tema més important a tractar, sobretot a la ciutat de Badalona. Déu-n'hi-do com tenim, sempre ho dic, no? Per aparcar, doble fila, multes, grues, és el dia a dia de la nostra ciutat. Com millorar, senyor Montornès, el transport públic de la ciutat per promoure el seu ús, que sigui més important a l'ús del transport públic que no pas al privat? Que perquè malament, que no hi ha espai... Quin pla tenen previst també per la transformació de la C31, senyor Àlex? Vaig per passos, perquè hi ha molts tipus de transport públic. Intento fer una repassada. En quant al metro, ja ho he dit abans, per mi la prioritat que hi ha d'haver al proper mandat, i així ho estem treballant amb la Generalitat de Catalunya, és que la línia 1 del metro arribi fins a Pompeu Fabra.
i per tant això està projectat, ja s'estan fent els estudis, es farà en 2 fases i el que necessitem és que ningú s'adormi amb això, perquè per exemple quan havíem compartit govern de la Generalitat amb Junts per Catalunya i Junts per Catalunya portava les competències de territori, doncs van decidir que Badalona no necessitava aquest metro i el vam posposar. Nosaltres, en aquest govern unicolor d'Esquerra Republicana, hem recuperat el projecte de la línia 1 del metro perquè arribi abans de l'any 2035 a Pompeu Fabra. En quant al tramvia, doncs el que hem d'aconseguir és que el tramvia arribi des de Sant Adrià del Besòs fins a l'estació de Rodalies de Badalona també, amb diverses parades, una a les Set Xemeneies, amb aquest desenvolupament que farem del Catalunya Media City, també al Port de Badalona i finalment a l'estació de Rodalies. En quant al que em comentava del futur de la C31, aquest mandat hem fet una cosa que és molt important i és crear una comissió a nivell del Parlament de Catalunya, una comissió d'estudi en el qual hi estem representats tots els partits polítics, hi està representat el govern de la Generalitat, hi està representada l'àrea metropolitana i hi està representada la societat civil. I el que ha de fer aquesta comissió és fer una reflexió de quin futur volem per la C31, perquè a partir d'aquí tots caminem cap a aquest mateix objectiu. I el nostre posicionament és molt clar, nosaltres volíem el soterrament de la C31, no? El que és, en un món ideal nosaltres volem això, però això no pot ser qualsevol preu, és a dir, si com el senyor Àlex, com el que s'ha fet a la plaça de les Glòries. Exacte, més o menys. Exacte, sí, seria fer un túnel per baix i a dalt poder tenir un bulevard verd. Correcte. I això és el que nosaltres aspirem. Si això ens ho podem permetre i hem de mirar com ho podem finançar, amb quants anys i tot, doncs nosaltres ho treballarem. El que, per exemple, si l'alternativa és fer pisos a sobre d'on ara hi ha la C31, doncs nosaltres ens hi oposarem. I aquest és el debat que estem fent, i arribar a un consens polític i de la societat civil sobre quin és el futur d'aquesta autopista que ha dividit la nostra ciutat durant molts anys. I en quant a altres elements de transport a la ciutat, hi ha un problema del vehicle privat i per tant hem de buscar un bon equilibri perquè la gent necessita el vehicle privat per anar a treballar, malauradament, perquè malauradament hi ha molts badalonins que no poden treballar a la nostra ciutat. Em deixa posar-li un exemple que jo crec que és molt interessant. Per favor, amb molt de gust. Perquè vaig fer una reflexió fa uns dies en una reunió que parlàvem del futur de la C31. No? Eren les 7 de la tarda d'un dijous. I jo vaig preguntar a la gent que hi havia en aquella sala quanta gent treballava fora de Badalona. I només 2 persones de les 40 que hi havia vaig aixecar la mà. I jo els hi vaig dir, doncs tenim un problema, perquè aquí estem parlant del futur de la C31, però no hi ha la gent que realment fa servir la C31 amb el vehicle privat per anar a treballar, perquè treballa en un polígon del Baix Llobregat o del Vallès i no hi arriba el transport públic. I per què no hi és aquesta gent un dijous de la tarda a les 7 de la tarda? Perquè una persona que treballa fora de Badalona i dedica una hora a anar a treballar a algun polígon, doncs dedica una hora a anar i una hora a tornar. Això són 2 hores al dia. Si multipliquem per 5 dies que té la setmana, són 10 hores a la setmana que estàs tancat en un cotxe. I si ho multiplica la nostra audiència molt ràpidament per tots els dies que treballem l'any, són 29 dies de l'any sencers, sense dormir, sense menjar, tancat en un cotxe per anar i tornar a treballar. Una persona de Badalona que perd 29 dies a l'any per anar a treballar no té ganes de, quan arriba un dijous a les 7 de la tarda, venir a discutir sobre el futur de la C31. Per tant, aconseguir que la nostra ciutat tingui llocs de feina de qualitat també és fer que la nostra ciutadania pugui viure millor i pugui disposar de 29 dies a l'any sencers per poder fer més coses, per estar amb la seva família, per mirar Netflix, si els hi ve de gust, per anar a jugar el que vulguin, a futbol amb els seus fills, o també per venir a discutir sobre temes polítics de la ciutat que són molt importants. Per tant, hem d'aconseguir que la ciutadania de Badalona pugui treballar a la nostra ciutat amb llocs de feina de qualitat. I això no ho pensem, gairebé un mes, Àlex. Un mes Que perdem de la nostra vida en transport, anar una hora, una altra hora. No pensem això, No ho pensem, i és molt important. Sí, és veritat. Et fan, per això aquests raonaments et fan pensar, meditar, Déu-n'hi-do. Doncs és veritat, no? Si la seva candidatura fos l'escollida, Esquerra Republicana de Catalunya, per governar la ciutat, quines són les mesures, Àlex? Aquestes mesures econòmiques que es prendrien per lluitar contra la pobresa, pel creixement econòmic de Badalona i, sobretot, de tots els seus ciutadans.
Doncs per mi és molt important això que li comentava abans, desenvolupar el Catalunya Media City a les Tres Xemeneies, perquè quan tu desenvolupes un hub de l'audiovisual i del videojoc, automàticament necessites molts llocs de feina, no? És a dir, si Netflix, Prime, Disney venen a gravar les sèries aquí, a produir les sèries aquí, necessitarem perruquers pels actors, necessitarem guionistes, necessitarem càmeres, necessitarem tècnics de so, necessitarem gent que sàpiga fer ninots amb 3 dimensions. Llocs de treball per la ciutat. Llocs de treball per la ciutat. Clar. I si també potenciem la indústria biomèdica a la part nord, doncs també necessitarem tots els llocs de feina relacionats amb això. Però és que a més nosaltres proposem fer coses normals que haurien de ser òbvies. Per exemple, tenim un hospital a dalt de la muntanya on la ciutadania hi ha de pujar per fer-se una analítica, per fer-se una diàlisi, per fer-se una ressonància. I això no és normal. Per tant, nosaltres el que proposem és comprar el solar de Can Llames, on hi havia d'haver el Corte Inglés fa molts anys, i estem tenint converses amb la Conselleria de Salut per poder-hi baixar les consultes externes de Can Ruti. I per tant, tindríem un hospital de referència al centre de la ciutat, ben connectat amb la C31, ben connectat amb el metro, la línia 2 del metro, en el futur la línia vermella també, ben connectat amb el tren, però és que a més aquest hospital de referència pot crear tota una economia, pot tenir tot un impacte econòmic al voltant, als comerços, a la restauració, i per tant, per mi aquesta serà una transformació urbana tan important com la del Canal del Gorg, i serà una transformació urbana que eixamplarà el centre de la nostra ciutat a barris com Coll i Pujol, Sant Crist, Lloreda o Bufalà. I aquesta també serà una proposta clau per dinamitzar el teixit econòmic de la nostra ciutat, perquè pensi que el 80% de la riquesa que genera la ciutat de Badalona depèn del sector serveis, i d'aquest 1 de cada 4 euros el produeix l'Ajuntament de Badalona. I per tant, això què vol dir? Que malauradament avui som una ciutat dormitori, perquè hi van haver alguns lideratges, hi van haver alguns polítics que van voler, aquells que sempre diem els de sempre, que van voler que Badalona fos el dormitori de l'àrea metropolitana. I jo em rebel·lo amb això, i vull que la nostra ciutat sigui un lloc on s'hi pugui viure i s'hi pugui treballar. Quan parlem d'habitatges, també tema estrella, no? Sí. Per qualsevol partit i els programes que tingui qualsevol partit que es presenten a aquestes eleccions municipals d'aquest 2023. En aquest àmbit, senyor Montornès, també tenen un pla per ampliar el mercat de pisos de lloguer i, sobretot, habitatge social? Sí, i crec que és molt important, perquè a Badalona portem 2 generacions parlant sobre aquest tema i ningú se n'han sortit. Els de sempre no se n'han sortit. Nosaltres proposem 2 coses. Una, que és una mesura immediata. A Badalona hi ha 8.000 pisos buits, i aquests 8.000 pisos buits estan en mans de grans tenidors, de bancs, i per tant, jo, si sóc alcalde, el que faré és anar a parlar amb aquests grans tenidors, amb aquests fons voltor. Hem de parlar amb ells i dir-los: no podeu seguir tenint aquests pisos tancats per fer especulació sobre el preu del lloguer. Els hem de posar en circulació, i per tant treballarem per aconseguir que 200 d'aquests pisos passin a tenir un lloguer social, i en paral·lel construirem 100 pisos a la nostra ciutat. Però construir 100 pisos a la nostra ciutat no es farà en un sol mandat, no es farà d'un dia per l'altre. Per tant, necessitem una primera mesura urgentíssima, que és adquirir aquests 200 pisos que a dia d'avui el tenen fons voltors per especular. I en paral·lel aquí hem de sumar tot l'habitatge social que està construint la Generalitat de Catalunya i que construirà els propers anys en el lateral de l'autopista del barri de Sant Crist, amb uns 250 pisos i uns 200 més al solar de l'Estrella, que hi ha al barri de Coll i Pujol, a la Rambla de Sant Joan, perquè la gent se'n faci una idea. I per tant, doncs, el proper mandat podríem començar a caminar a favor de tenir aquest habitatge social, que és molt important per 2 coses. Una, perquè hi ha gent vulnerable que està a la taula d'emergència, que és gent que està esperant a poder tenir un pis, 150 persones, i per tant aquí s'ha de donar una solució immediata, però després també perquè hi ha molta gent que treballa per ser pobra en el nostre país. Hi ha molta gent més o menys formada, amb feines més o menys dignes,
però que a dia d'avui no poden aspirar a pagar un lloguer a la nostra ciutat. Gent que acaba sent expulsada de la nostra ciutat, i jo vull que els badalonins i les badalonines visquin a casa nostra, a la seva ciutat, perquè es mereixen viure a casa seva i no ser expulsats a altres municipis. I per tant la nostra prioritat serà implementar polítiques per regular el preu del lloguer a la ciutat de Badalona. Educació. Els nens, ara com està la temperatura, abans quan érem nosaltres més joves teníem a la primavera, a la tardor, a l'hivern. Ara no, ara a qualsevol moment comença aquestes onades de calor, els nens s'ofeguen a les escoles i no tenen aire condicionat. En el tema de l'educació, senyor Montornès, quins objectius es marquen per millorar aquest servei que és tan essencial com l'educació? Absolutament, com deia, no pot funcionar l'ascensor social, no podem fer que la nostra gent tingui, els nostres ciutadans, veïns i veïnes tinguin un futur més digne si no tenen una bona educació. I per tant, el primer pas per tenir una bona educació, per tenir bons professors i un bon sistema educatiu, és tenir bons col·legis. És inacceptable que les nostres escoles tinguin goteres, i això ve també per aquesta falta de manteniment, perquè els de sempre mai han prioritzat el manteniment de cap equipament, ni mercats, ni poliesportius, ni escoles. I per tant, nosaltres farem un pla de xoc dins d'aquests 50 milions d'euros també per arreglar les escoles, però és que a més ens comprometem a invertir 1 milió d'euros a climatitzar les nostres escoles perquè amb l'emergència climàtica els nostres nens i nenes no pateixin aquestes onades de calor que es produeixen des de maig fins a juliol. I com que sóc meteoròleg, sí? Sí, no ho sabia. Físic atmosfèric, doctor en física atmosfèrica, doncs sé del que parlo i sé que en un context d'emergència climàtica el que hem de fer és adaptar la nostra ciutat per revertir els efectes i que la nostra ciutadania no els pateixin. Perfecte, això seria sobretot per als nostres petits, per nosaltres, els més joves, per als vostres fills, nosaltres ja els nostres nets. Absolutament. Que passen fred, passen calor, per favor, que això no pot ser això, exactament. Anem acabant ja, m'està dient el meu company, Jordi Prades i Toni, que ja passa mitja hora, Sí, a més m'ho estic passant molt bé. Gràcies, molt amable. Passa molt ràpid. Anem acabant. Quines són les expectatives del seu partit Esquerra Republicana de Catalunya per l'Ajuntament de la ciutat de Badalona per aquestes eleccions, ja diumenge que ve? Les nostres expectatives és ser la primera força de les esquerres a la ciutat de Badalona i, per tant, poder liderar un govern fort d'esquerres amb governança republicana, és a dir, amb una forma de fer republicana, i que, per tant, Badalona tingui un alcalde republicà per primer cop des de l'any 1939, i aquest alcalde republicà obrirà una nova etapa a la ciutat de Badalona per trencar amb aquesta dècada de decadència que hem patit, amb aquests lideratges que han acabat fracassant i han acabat fent el de sempre. Per tant, el diumenge és l'oportunitat perquè Badalona tingui un alcalde d'Esquerra Republicana, un alcalde que posi el bé comú, que posi les persones al centre, amb una mirada cap al futur, i deixem enrere aquestes baralles i picabaralles i aquesta politiqueta que hem viscut els últims 10-15 anys, que no han aportat res a la ciutat de Badalona i que en definitiva han fet que molts dels nostres veïns i veïnes en pateixin les conseqüències. Per tant, és l'oportunitat de mirar el futur amb un lideratge nou i amb formes de fer diferents. Vostè ja treballa a l'equip de govern de l'Ajuntament de la ciutat de Badalona, comentaven com primer tinent d'alcalde, però que es presenta per primer cop a l'alcaldia. Sí. De fet... Sí? Com ho ha decidit, senyor Montornès? Miri, jo em dedico a l'eòlica, no? Normalment, i dono classes a la universitat. Ets professor universitari? Sí, treballo en empresa privada i dono classes a la universitat. I faig investigació de meteorologia i d'eòlica. Que està doctorat. Però jo veia que no m'agradava qui manava a la ciutat de Badalona, no? D'anys d'una ciutat que és gris, que ha perdut el seu rumb, que ha perdut la seva llum, i la política tinc clar que si no la fas, te la fan. I per tant vaig voler-m'hi posar per poder portar una forma de fer diferent a la ciutat, mirant el futur i trencant amb aquest passat i aquestes baralles. I fixis que sóc l'únic candidat que es presenta a aquestes eleccions que no s'ha presentat mai i que no ha sigut alcalde. I per tant crec que amb mi
Badalona té l'oportunitat de començar a fer les coses diferents, aixecar el cap i, com deia al principi de l'entrevista, recuperar aquella Badalona ambiciosa de les abraçades i de la il·lusió de Màrius i de la Maite. Depenent, ja per acabar, depenent dels resultats d'aquestes eleccions, hi ha opcions, senyor Montornès, de possibles pactes, o tenen marcada també alguna, sempre diem, una línia vermella que Esquerra Republicana de Catalunya, a la nostra ciutat de Badalona, diu, per aquesta línia vermella no passem? Nosaltres no posem línies vermelles a ningú. Treballarem a favor d'un govern d'esquerres a la nostra ciutat, estable, que tingui una majoria fort al ple, i aspirem liderar-lo nosaltres, perquè no és el mateix liderar un govern que influenciar-lo. I per tant, doncs, amb totes les forces de tradició democràtica de Badalona, amb totes les forces d'esquerres i de progrés de Badalona, treballarem per construir aquesta majoria d'esquerres que posi les persones al centre i que governi per fer funcionar la ciutat i deixar enrere aquesta dècada de decadència, però no hi haurà línies vermelles. La nostra línia vermella lògicament sí que és les polítiques del Partit Popular, però perquè no compartim el seu model de ciutat. És legítim, qui el vulgui votar que el voti, però qui vulgui una ciutat que miri cap al futur, doncs ara en té l'oportunitat fent aquest vot cap a Esquerra Republicana. Segur que li ha arribat a vostè, senyor Montornès, doncs, aquesta informació, notícies al dia a dia de la gent del carrer, dels ciutadans de la ciutat de Badalona. Tothom parla també tantes coses, totes tan bones per la nostra ciutat, però jo saps què dir? Que queden dies, que diumenge que ve ja són les eleccions i encara no tinc clara la meva intenció de vot. És que no ho tinc clar. Què li diria, senyor Montornès, a aquestes persones que l'estan escoltant en aquests moments? Doncs que el 28 de maig és l'oportunitat per fer un vot útil per Badalona. I per tant, si hi ha gent que potser vota normalment a Junts, que potser vota normalment als Comuns, que potser vota a Guanyem o que potser vota als socialistes i que ara tenen l'oportunitat d'ajudar a fer que Esquerra Republicana sigui la primera força de les esquerres de la ciutat, fent aquest vot útil, ajudant-me a ser l'alcalde de la ciutat, un alcalde que faci funcionar Badalona, que torni a posar Badalona mirant en el futur, i per tant jo el que els hi demano és que facin un vot útil pel canvi a Badalona, per aquesta Badalona que mira el futur, i que el 28 de maig cap vot acabi a la paperera, si em permet l'expressió, perquè si no aprofitem aquesta oportunitat no en tindrem cap altra fins l'any 2027. Ara passa un tren i els resultats de les eleccions municipals no es poden canviar fins al cap de 4 anys. Per tant, és molt important que tothom tingui clar que si volen una etapa diferent a la ciutat de Badalona, el que han de fer el 28 de maig és fer un vot útil, i fer un vot útil per Esquerra Republicana. Ens deixem alguna cosa al tinter, que potser no s'ha dit i vostè li interessaria, Toni, doncs això ja per posar punt i final? Bàsicament, a mi, si m'ho permet, dir-li als badalonins i les badalonines que Badalona té futur i que entre tots la podem fer funcionar, i que per tant jo els hi demano que m'ajudin a fer funcionar la ciutat de Badalona. Li desitgem de tot cor tot el millor per vostè. Moltes gràcies. Molta sort, senyor Àlex. Moltes gràcies. Doncs les salutacions des de la producció i realització tècnica del programa L'Entrevista, cada dia a les 11 en punt del matí, de Jordi Prades i d'un servidor, Toni Salabert, encantat de compartir aquesta mitja horeta diària fins divendres que ve, inclòs l'últim dia, l'entrevista, perquè els nostres polítics ens informen dels seus programes, dels seus parers, tot el millor, sempre per al benestar dels ciutadans. Doncs moltes gràcies al convidat d'avui, al senyor Àlex Montornès, d'Esquerra Republicana de Catalunya, candidat a l'alcaldia de la nostra ciutat de Badalona. Moltes gràcies, moltes gràcies, Àlex. I gràcies un altre cop per convidar-me, i ha estat un plaer estar amb vosaltres. Molta sort. Moltes gràcies. Recordin, senyores i senyors, que demà continua l'entrevista, com cada dia a les 11 en punt del matí. El nostre convidat serà el senyor Antonio Molina, de En Comú Podem, candidat a l'alcaldia de Santa Coloma de Gramenet. Fins aleshores, que acabin de passar un bon dia, molt bon dia.